Estimats amics, com ja sabeu, demà, 18 de maig, comencem un ritme a la nostra comunitat d'eucaristies i també de pregària comunitària. Les misses feiners, els dies feiners, com sempre, habituals, a les 8, a les 9 i a 7:15. Al matí començarem amb les laudes i a la tarda amb els res de vespres. Al dematí a les 8:15 i a la tarda a les 7:15. Estem tots ja ben convidats. Però, com ja sabeu, la normativa serà només per començar un 30% a les nostres celebracions. Dissabte a les 9 del matí i a les 7 de la tarda. I diumenges, com sempre, a 11:15, 1:15 i a la tarda a les 7. Com sempre, les eucaristies, com tot l'any, habituals. També recomanem a l'hora d'entrar al nostre temple que porteu la mascarilla i, amb respecte, si pot ser, vingueu una mica abans perquè no hi hagi acumulació a l'entrada. Estem, doncs, molt joiosos de poder començar les nostres celebracions i sigueu benvinguts a la comunitat cristiana dels Carmelites de Badalona. Fins demà i fins molt aviat.